Què tal estan? Molt bona vesprada i benvinguts a una nova entrega de l'entrevista al grup en ràdio Gandia i continuem en la ronda de xerrades que estem mantenint des dels de canvis produïts a l'Ajuntament de Gandia ja sabem vostè, la partida a Madrid com a ministre de Diana Morán, la substitució eh, amb nou alcalde per a la ciutat de José Manuel Prieto i avui eh, torno per a eh, els socis de govern, Compromís Més Gandia Unida, el seu portaveu, el vicealcalde de Gandia, Josep Alandete, al que ja donem la benvinguda. Josep, eh, gràcies per acostar-te sí, als estudis de, de la ràdio. Moltes gràcies, Modesto, per convidar-me una altra més. Bé, eh, contem amb <laughs> vostè com, com ha, com digerit aquests canvis que es van produir pràcticament en, en hores i com, com es van derar. Em, em vaig entrar perquè em va cridar l'alcaldessa, Diana, eh, pràcticament. Jo també venia com... Venia d'una boda que havia sí. fet a les 12, eh? després la tenia José Manuel i en ixe, inter, interregne eh, em va avisar. L'alcaldessa, la, sí. vaig anar al, al despatx on estava ja José Manuel i bé, i, i se'm se va comunicar. Però canvia alguna cosa la, la nova situació? El govern del Serpis segueix igual, el govern del Serpis segueix igual perquè té uns objectius clars, no? que és eixe servei a les persones, això recerca constant del bé comú perquè ningú no patisca i seguir construint-hi sa -se ciutat amable, saludable generadora d'oportunitats que és el que estem fent des de fa sis anys. De moment no ha hagut cap canvi? No sé si el tindrà en ment, algun canvi al seu grup municipal? No, no, el meu grup municipal està funcionant perfectament amb els quatre regidors i, i bé, no hi ha previst cap canvi en aquest sentit. Ha mantès alguna reunió amb la, el nou alcalde? Clar, no, constant, constant, des del primer dia. Eh? Eixa comunicació fluida amb l'alcaldia pense que és important perquè funcione bé estos governs de coalició, estos governs plurals, que aporten més visió i arrepleguen més eh, necessitats o sensibilitats de la ciutadania i en aquest sentit la comunicació està sent fluida i constant. Hi ha alguna qüestió important que s'hagin tractat en, en aquestes reunions amb José Manuel Prieto? Sí, estem, estem posant en marxa aquesta comissió de, per a gestionar els fons europeus, que pensec que és el repte més important que té en dia a hores d'ara, estar preparada com... A, com ha estat preparada en molts dels projectes que estan arribant i en moltes subvencions que estem arribant, també hem d'estar perfectament preparats per a eh, donar el millor de la nostra administració per aconseguir eh, els majors fons europeus per a benefici de, dels ciutadans. Quina estructura tindrà aquesta comissió? Hi haurà una part tècnica, hi ha una comissió política on es decidiran eh, les prioritats i en aquesta comissió política, evidentment, amb, amb membres eh, col·legiats de, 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 les dues forces polítiques que estem en el govern. Clar, eh, encara no sabem eh, què li pertocarà a la ciutat de Gandia. No, però s'ha de treballar. S'ha de treballar ja en les línies que n'hi ha, línies que són eh, de mobilitat, d'eficiència energètica, de sostenibilitat turística, de renaturalització. N Hi ha tot un seguit de, de línies que hem de treballar fent els projectes prèviament a que vinguin aquestes subvencions. I això és una feina que no es veu, és una feina que quan diuen encara en Gandia tot... Dic, tenim dos arros i estem, o tres arros si contem si manques, i estem a pel, ter, a pel quart, ja diríem, en Corea. Però això és perquè n'hi ha una feina prèvia, una feina prèvia tècnico-política que permet que estiguem preparats per a eh, en aquestes concurrències competitives eh, estar ahí en primera fila. Ja que ha mencionat vostè lo de l'ar RUR de Corea que està eh, estudiant ja eh, ens ho va contar fa unes eh, setmanes el, el propi conseller Rubén García eh, Rubén, Rubén Martínez, Martínez, Dalmau, Perdó, eh, ja ens ho va pràcticament confirmar com que estava pràcticament fent quan sabrem si de debò eh, serà o no serà? Jo no vaig a contradir al conseller per tant, és molt probable que, eh, que es confirme. Què suposaria això per a la barriada? La veritat és que els arros són un tipus d'actuació urbanística i en els habitatges molt important. En la pandèmia hem vist la importància d'on vivim, no? I on vivim nostre, les nostres cases, però també l'espai urbà. Quan hem pogut eixir, hem vist que l'espai urbà ha de ser amable, ha de ser saludable. I en aquest sentit, eh, és una Corea, és una, un barri important de la ciutat i, evidentment, les ajudes que aniran tant de regeneració urbana a millorar i espai com en, les en els mateixos edificis i habitatges seran molt importants. Bé, anem a parlar, si li sembla bé, de projectes que té la cartera d'urbanisme, que ja en fa vostè un gest de la mà, <laughs> en el que, en el que indica que, tenien n'hi ha un fum. Eh, parlem un poc de com està la situació dels projectes educatius de l'edificant. Molt bé, eh? els, els, projectes educatius eh, de l'edificant són 23 milions d'inversió. Vam anunciar eixa, adjudicació ja del, de les events i aquesta setmana eh, anunciarem segurament eh, la, de, la del Maria Enríquez. Val? Per tant, tot està en marxa. L'alumnat de l'Ausias Smart se anat ja a, a les aules prefabricades, eh, que són noves de trinca, vull dir, caldria veure-les, eh? I, i bé, i seguís tot en marge amb els procediments, amb els procediments eh, engegats. És molt important eh, l'edificant per a aquesta eh, lluita contra les desigualtats eh, els recursos en l'ensenyament públic són importantíssims per aconseguir una societat cohesionada. I ahir hem estat, com he dit, perquè hi ha una delegació de competències, també el govern del Botànic ha sabut degar competències en els ajuntaments i hem estat preparats per a, tota, per a totes aquestes inversions i més que vindrem amb el Centre Integrat de Formació Professional. Bé, eh, una altra de les qüestions i que justament està molt, molt criticada últimament eh, per l'oposició, en concret per el Partit Popular, ha estat el, el procés de les urbanitzacions eh, pendents de Rafael Caït, de Marxuquera, un procés que ja portem dècades en en, en d'ells de que finalitzen, eh, com està la situació? Però el que van dir a principi de legislatura és que s'acabarien en aquesta legislatura i això, això és el que estem complint. Eh, Rafael s'ha fet, ja s'ha firmat el contracte i el 15 de setembre comencen les obres perquè les hem parades eh, durant l'estiu i en, i en, i en, un any estaran acabades el que quedava de, urbanització Rafael Caix. és tan Rafalcai. complicat que s'acabi un procés que mh, sembla que potser en, en una, un disseny d'obres pues seria, seria mh, poc, mh, tindria poca feina. Per què s'ha tant? S'ha tant perquè n'hi ha eh, jo pel que he après estos dos anys és que quan eh, s'ajunten amb altres entitats elèctriques, eh, de sanejament, etc. Sempre hi ha aquestes dificultats. Evidentment, no, com a ciutadà, no hem de permetre aquestes dilacions. I el que hem d'aconseguir és que intentar eh, que s'acaben el més pront possible. En esta legislatura s'acabaran aquestes quan s'acabaran les folles. Quan s'acabaran les folles, que ja està a punt, a punt, a punt, també de... Eh, fer el, la recepció d'obra final i que també porta 20 anys, vull dir, no pot ser, no pot ser totes ixes, dilacions i el que estem intentant és que l'administració funcioni millor i que ixa coordinació amb tots els les entitats externes a l'Ajuntament eh, siguen fluides perquè, perquè això s'aconsegueix que les folles, vull recordar també que el col·legi de les folles és una altra de les eh, qüestions importants de l'edificant i, que, i que va programat... Bé, eh, segons els terminis previstos. Li ho dic i ho comento perquè jo recorde eh, que la primera vegada que jo em vaig interessar per com eh, s'iniciava un procés d'urbanització, jo vaig parlar en el, aquell en moment el regidor d'urbanisme que era Geroni Banyuls, ell em va explicar a fil per randa el procés de reparcel·lació, el procés d'urbanització i eh, han passat <laughs> 20 i pico anys i encara, Exacte. encara està així. per Exacte. això jo volia un poc que vostè explicara per què tan, eh, el procés és tan llarg. En, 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 en el cas de d'Esmarenys perquè faltava, eh, va haver un, un, un pleit jurídic en costes, ah, ja està. I a partir d'ahir es va retardar eh? i es van deixar de, de recepcionar certes qüestions com les referides a la telefonia, les referides a, a la, als espais verds, etc. I això és el que queda. Vull dir, es van recepcionar, si n'hi ha nou serveis bàsics, per exemple, set, i en faltaven dos. I aquests dos és els que estem ara, acabaran ara en esta, en esta contracta. El Departament d'Urbanisme de l'Ajuntament de Gandia eh, també està pensant en la reforma de certs barris de la ciutat. Eh, el més avançat, eh, per dir-ho d'alguna manera, és el de la platja. Ja s'han fet reunions prèvies, eh, eh cada, un, cada part ha dit eh, el que tenia que dir. I ara què? Nuclis primitius de la platja és, diríem, un, un paradigma del que volem, no? que és actuar també sobre la ciutat construïda. No es tracta d'ampliar la ciutat, en els temps que corren, sinó d'actuar per millorar el que ja hi ha. Això és més difícil. S'ha engegat un procés participatiu. Avui mateixa, avui mateixa eh, eh s'ha tingut una, una reunió amb els promotors per a, per a contrastar opinions respecte al, a, als resultats i a les propostes en aquest procés participatiu i bé, i, i, i va en marxa. És, és, es veuran els resultats a mitjà termini. No és una actuació d'estes, perquè és un canvi de planejament, no és una actuació d'estes que diu, a veure, d'ací dos mesos, no. És una qüestió a mitjà termini en què es veuran les millores, unes millores de renaturalització també d'eixa part de la platja, que, que té una singularitat per ser la primera i perquè, perquè conté també un gran nombre de, de gent resident que s'ha de tindre sempre en compte i d'ahir aquest procés participatiu que vam, posar en marxa. I perquè quan, va començar els processos urbanístics no, no es tenien ni en compte, ni es sabia absolutament no, res, va construir d'aquella manera. I... allò es va, construir con, es va construir, però hi ha una trama urbana interessant mm. que s'ha de, de conservar i millorar, sobretot, millorar en, en, en el en el que és l'espai l'espai guanyat i també la seguretat del, del veí. Bé, la platja és important, però el centre històric de Gandia també ha començat també ja i ser projecte també per a reformar la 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 zona més vella, sí. la zona més eh, més visual de lo que és la ciutat. El que queda, no? El que queda un sí, poc que del queda. centre històric, que és al voltant de l'ajuntament, Carrers Carmelites, eh, Arcs, Plaça de la Vila, Jesuïtes, i bé, és un projecte molt interessant que es va quedar un poc aparcat, per què? Perquè vull recordar que hem tingut i tenim una pandèmia que va paralitzar molts dels processos eh, existents, sobretot els de caràcter participatiu. Eh? En aquest es, context, per exemple, tenim tallers eh, previstos per a, per a fa dos o tres setmanes que vam haver de suspendre i fer aquest procés participatiu d'una manera telemàtica que no és, que no és igual d'efectiva. De, no. Òbviament, però va ser convocades les reunions, van haver de suspendre'les perquè es van, es van prohibir aquestes reunions de més de 10 Es van perdre l'activitat. La, eh, no, no, no s'ha parat. A pesar d'això no s'ha parat, s'han fet dues reunions de Junta de Districte, mm -hmm. la primera presencial, la segona telemàtica pel que he dit. S, les, esta setmana s'enviarà eixa sol·licitud d'ajuda de, dins del programa Conviure, un programa que porta la Conselleria d'habitatge i arquitectura eh, bioclimàtica i que, i que esperem que eixca que també guanyador perquè els perquè tècnics de la casa ho treballen bé i en aquest sentit es començarà per fases a actuar millorant Ixe Carrer, eh, Carmelites de, i després els altres al voltant de l'Ajuntament. Des d'una perspectiva, i vull recordar, que permetrà qualsevol actuació referida al trànsit posterior que es puga prendre pels governs pels governs de torn, eh? És a dir, que permetrà tant eh, el pas eh, de vehicles com el pas més restringit com el, el, el absolutament pe, peatonal. Totes les les qüestions seran permeses perquè és una actuació urbanística que el que fa és millorar l'espai urbà, regenerar l'espai urbà eh de tal manera que no impedisca qualsevol ús. Bé, i una altra de les qüestions que està ahí també pendent de resoldre, no sé si ho veurem en esta legislatura o, o, o tindrem que esperar a altres, és la zona d'equipaments de, de la platja. No, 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 la zona d'equipaments està, està anant, anant dins dels terminis molt bé, eh, sí que ho veurem en aquesta legislatura, estava previst per a novembre, Eh, igual per a novembre és un poc prematur però s'està treballant sense parar en aquesta zona d'equipaments que és important per a, per acabar el bulevard també. Mal el eh, i, i a partir d'ahir actuar sobre els vies de servei i millorar encara ixa via d'entrada a la platja, serà la, la nova via d'entrada a la platja i de distribució de l'accés a tot a tota la platja. Eh, les obres en eh, no parat, revistes, no parat, no estan complint estan els terminis i bé, esperem que a final d'any, principi de l'any que ve ja estiga acabat. Eh, com també esperem que a principi de l'any que ve Sancho Llob, la nostra gran aposta pel clúster sociosanitari eh, ja puguen compatibilitzar les obres a aquelles empreses que estiguen interessades en, que n'hi ha interessades en invertir i, i situar-se en això en aquest espai que serà eh, un generador d'oportunitats molt important que va unit a ixa subestació de Sancho Llob que ja està que ja està en marxa, que ja està construint-se i que, per tant, eh, millorarà no? l'estructura econòmica de la ciutat i en eixe sentit la, la vida de cada ciutadà. La pandèmia ha retrasat moltíssima alguna d'aquestes qüestions, eh? Però poc, poc per al que podia perquè, perquè ja li dic, en el Departament d'Urbanisme i en tots els departaments de, de l'Ajuntament eh, no s'ha parat. El que sí que hi ha hi han hagut és eh, alguns moments en què no hi havia possibilitat de tràmit administratiu, uns mesos. I aixòs mesos no s'ha pogut avançar en el que és presentació de tràmits administratius, però en tota la resta s'està ahir. Josep, no puc desaprofitar també l'ocasió de... O si sigui, ja sé que és molt prompte, que estem a dos anys de que s'acabi la legislatura, però com han fet en els altres interlocutors de l'Ajuntament de Gandia, està pensant compromís en el tema electoral de les pròximes municipals? Compromís amb totes les formacions pensa en, en, en el tema electoral. Estem, és una formació que des de fa temps eh, utilitza les primàries per a, per a elegir la seva candidatura en una mostra d'obertura a la ciutadania i en aquest sentit, doncs, quan siguin convocades, doncs ja, jo, jo em presentaré. Eh? Hores d'ara, vostès es presentarà. Jo em presentaré, jo em presentaré perquè perquè pense que s'ha fet una, una tasca important pel grup municipal i pense que, que s'ha de seguir en, es, en eixa línia. Molt bé, Josep Alandete, estar com, com sempre, tindre-lo així, ha estat un plaer en parlar i confiem en que la pròxima ocasió ja tinguem una, una X ficada en el pla o en el projecte de turna d'alguno de, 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 dels que hem parlat. Moltíssimes gràcies. Segur que sí, i, i ens hem deixat en el tinter moltíssims, però, però perquè la veritat és que s'està fent, a pesar de les dificultats, Eh, de tot tipus s'està fent molt de treball en tots els departaments de l'Ajuntament. Gràcies, Josep. Gràcies a vostè. I a tots vostès ja els esperem en una pròxima edició, en una pròxima ocasió, així a l'entrevista en el grup Ràdio Gandia.